La carteria digital està adquirint popularitat de manera creixent a l'administració pública, gràcies a la seva capacitat per proporcionar informació en temps real, facilitar la comunicació i millorar l'experiència amb els ciutadans. El 2021, el mercat de la carteria digital a Espanya va assolir els 110 milions d'euros, la qual cosa va suposar un increment del 18% respecte a l'any anterior. S'espera que aquesta tendència continuï al 2023 i més enllà. Creus que la carteleria digital et pot resultar una eina efectiva en la teva comunicació? Des del Control Group analitzem la teva situació i objectius per definir un projecte de carteleria digital a mesura, amb una solució personalitzada i amb un equipament més avançat. Suma't a la innovació i utilitza carteleria digital per difondre els teus missatges.